Quan truques, estem al teu costat. Quan viatges, estem al teu costat. Quan encens la llum, el gas... Compris el que compris, estem al teu costat. L'Agència Catalana del Consum sempre està al teu costat per informar-te, per orientar-te i per protegir-te. Cada vegada que consumeixes, Agència Catalana del Consum. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.